Sempre hem donat la cara per la gent del nostre poble. Des dels valors progressistes del valencianisme polític intentem i intentarem fer un poble més habitable, més emprenedor, més participatiu i sobretot més solidari. El nostre projecte se centra en la gent, és realista i vol tocar les peus a terra. Podem eixir de la situació on ens ha portat la classe política valenciana i espanyola apostant per l'economia productiva, per l'educació, per la cultura i per els serveis socials públics. Podem eixir de la crisi reivindicant la dignitat de ser valencians quan altres ens han portat a ser el riure d'Espanya i d'Europa. Els valors del valencianisme polític han sigut durant 25 anys a Museros i ho seran en el futur l'honestedat, el treball, la transparència i la integritat. Tot això barrejat amb molta espenta i amb moltes ganes de fer bé les coses. I així hem anat fent i fem i continuarem fent en el futur. Perquè la gent que s'incorpora al nostre projecte té idees pròpies, opinions diverses, moltes iniciatives, però comparteix aquests valors i aquesta manera de fer les coses que defineix el projecte del valencianisme polític, que en un moment es va dir l'OPD, després el Bloc i ara som la coalició Compromís. Bé, vaig acabant el discurs i, com diria algú, van començar en el carrer, literalment, com aquell que diu, sense cap representació i sense massa vots. Avui, Compromís és la tercera força municipal i un de cada 5 muserencs ens vota en les últimes eleccions. Ara tenim 6 diputats a Corts valencianes, tenim 384 regidors al llarg del País Valencià, 30 alcaldies, 2 diputats provincials i un diputat a Madrid. Si us ho hagueren dit allà per l'any 1987, no ens ho hagueren cregut, segurament. Ara bé, hi ha una cosa que sí que ens hagueren cregut, que molts anys després continuaríem així. Persistents ho érem i ho som. La persistència del Bloc assegura la pervivència dels valencians com a poble i no ens podem permetre rendir-nos i no ho farem. Recordeu altra volta la sentència que vos deia abans i que encapçala sempre el nostre infobloc. La política, si no la fas, te la fan. Sols dir-vos una vegada més que gràcies per voler celebrar este dia amb nosaltres, ànims a tots, força i moltes ganes. Ens queden molts anys encara de treball intens. Visca el Bloc, visca el Compromís, visca Museros i visca el País Valencià. Combativa, insubornable, vitalista, loquaç, però per damunt de tots n'hi ha un que sobrepassa, compromesa, de manera incondicional i absoluta. Em deixa història de xarreta que de segur que teniu ganes d'escoltar-la. Amb vosaltres, la diputada a les Corts Valencianes i coportaveu de Compromís, Mònica Oltra. Bona nit, jo no soc tan alta com l'Andreu. Moltíssimes gràcies per donar-me l'oportunitat de començar ara després de l'estiu en un sopar de germanor, com se deia abans, però també en un acte que reivindica la risa i l'alegria. I permeteu-me que avui, jo estic un poc en planeta, no sé, m'han passat coses aquest estiu que ja us contaré, i estic així un poc en planeta, no tan combativa com me teniu acostumat, però també agraïsc àmbits on uno pugui mostrar-se un poc més tendre, que també ho soc, i on no tinc que enfadar-me, perquè els vídeos que vegeu per ahí jo no soc sempre aixina. Si no, ja el meu home s'hauria anat fa molt de temps, imagineu-vos, 24 hores aixina. Soc molt més amable de lo que aparenten els vídeos, i aquests actes me donen l'oportunitat també de mostrar aquest costat molt més humà i alegre. I dic que la reivindicació de la risa per a mi avui és un dels leitmotivs més importants per a estar així, perquè m'agradaria que en aquest curs que comença ara en setembre reivindicarem la risa i l'alegria. Jo ja sé que això és complicat en aquest moment, però m'encanta que inaugurem, com dic, este setembre. M'encanta que estigui el Xavi, que riurà de nosaltres i se burlarà i tot això. També estàs tendre? Li he donat un flanco, ja té mig guió ja.
Claro, jo és que sóc així, perquè... Ja està el Xavi, ja té mig guió fet. No, però està bé, perquè Xavi és una d'aquestes persones que reivindica moltes coses, però ho fa a través de l'humor i de la risa i de la burla, i de riure-nos fins i tot de nosaltres mateixos, perquè si no tampoc seria sentit de l'humor, és molt fàcil riure's de l'altre, però també hem d'aprendre a riure's de nosaltres. I dic que és difícil reivindicar l'humor i la risa en els temps que corren, que sabem que són temps difícils, no? Mireu quin agost hem passat, no? Heu vist el telediari o heu passat este agost de... Bueno, Televisió Espanyola, no hi ha qui la reconega. No sé si heu seguit Televisió Espanyola. I aleshores, este estiu ha sigut que nos rescatan, que no nos rescatan. Que a Rajoy se va de vacaciones, que no se va. Que jo dia, però Déu que se vagi de vacances. Jo dia que se'n vagi de vacances, perquè cada dia que no se'n va de vacances és un drama per a este país, no? Montoro i Guite Guindos diguem coses contradictòries, diguem moltes tonteries. Això ha sigut l'estiu, no? La prima de risc, tu la posaves ahí dalt en el Berigüevo, no? Està més alta encara. En la figa a l'aire, doncs ara ja no. Ni se li veu això que tu dius. Ni se li veu. Aleshores, això ha sigut aquest estiu, no? I jo crec que aquestes coses no són casuals, no? Perquè vosaltres quan vegeu això en el telediari, què penseu? Què sentiu? Desassossec? Què passarà? Ens rescataran? Quines conseqüències tindrà per a nosaltres això? Sentiu por per al futur, per la incertesa, no? I com nosaltres ho sent la resta de la gent. Amb la qual cosa jo començo a pensar que aquest tipus d'estratègies polítiques que són generar una incertesa i una angoixa en la gent són calculades, no són casuals. S'han passat tot l'estiu generant angoixa. Hasta fa 24 hores que el Monti, que és el president del Banc Central Europeu, que són els que manen, perquè en realitat hauríem de triar a Ixos, no a Rajoy, ha dit, comprarem el deute dels països, no? Comprarem deute espanyol. I la prima de repente ha fet i ha baixat, està encara alteta, no? Està per damunt de 400. Se'n recordeu quan va plegar a 300 que Rajoy dia que Zapatero era un inútil, no? No dic que no tinguera raó, però des de luego si Zapatero era inútil, ell és més inútil encara, perquè l'ha portat a 600, així és que per lo menos és doblement inútil, no? Dic jo, seguint el seu argument, jo. Ens hem passat pagant un deute que ha bastat que Monti diga que van a comprar per a que baixe, i això són molts, perquè clar, quan així se parlen de xifres, de primes de risc, del bono a 10 anys, etc., el que hi ha darrere és una despesa que paguem tots els ciutadans d'un deute que d'estar a 400 o d'estar a 600 o d'estar al 7 o estar al 5 com està ara són molts milions d'euros, perquè estem parlant de molts diners que paguem nosaltres i que a més és els beneficis dels bancs, perquè així pareix que la prima de risc és una senyora rubia que flota ahí en el Berigüevo, però és que resulta que la prima de risc ens afecta a cadascú de nosaltres. Però el que paga és el deute que tenim en els bancs. El que garanteix és el lucre sostingut de la banca privada. Però, en fi, este ha sigut l'estiu, aquesta ha sigut l'angoixa que s'ha creat, no? I aquesta és la política, o la no política, que en aquest moment ens governa. En un sainet que la gent ho veu com una espècie de teatre, sense molta gràcia, però una espècie de teatre, en què la política s'ha convertit en una titella dels mercats que no deixen de ser l'oligarquia, perquè això dels mercats és com els antics déus, no? Dius, on estan els mercats? Qui són els mercats? Quan diuen, és que els mercats volen... No, oiga, no. Els mercats estan tutelats per una sèrie de persones físiques que tenen noms, cognoms, braços, tal, que són l'oligarquia, que se reuneixen i estan organitzats, per cert, estan molt organitzats, que decideixen el futur de la gent i sobretot decideixen sobre els patiments de la gent amb un únic objectiu, i és enriquir-se exponencialment cada dia que passa. Aquest és el tema. I això ho hem de saber. I què ha passat?
Pues que jo tinc la sensació que en este sainete on la política ha sigut desclassada per el partidisme, això a mi m'agrada reivindicar la política i no tant el partidisme, perquè avui en dia tu poses el telediari, bueno, avui en dia poses el telediari ja no el poses, no? Però poses qualsevol això de notícies i tu no sents parlar de política, no se parla de política, se parla de lo que els partits pensen de la política, que no és la política. Però en aquest país no hi ha hagut un debat seriós sobre si volem pagar el deute dels bancs o volem que aquests diners que va pagar el deute dels bancs s'invertisca en inversió pública, en serveis públics, en sanitat, en educació, que no tinguem l'inici de curs educatiu que estem tinguent, sobre el que tornaré ara. No hem parlat d'això, no s'ha parlat sobre si lo important és combatre el dèficit públic i per tant s'han de fer retalls, o lo important i el problema que té aquest país precisament és la falta de finançament i la falta de crèdit dels bancs i l'endeutament en excés privat. I aquesta dialèctica no s'ha plantejat com un discurs públic. Doncs tu poses les notícies i veus el que diu Rajoy, el que diu Rubalcaba i a vegades tens sort el que diu Baldo. Però no hi ha un debat públic, ciutadà, de la gent, de què és millor, de què és pitjor, de què volem, quines són les prioritats. On vinga gent no només de la política, on vinga gent de la política partidista, que vinga gent de la política social, que vinga gent de la universitat, que vinga gent del carrer. Aquest debat no se dona, aquest discurs fa anys que no existeix al nostre país. El discurs polític ha mort i només n'hi ha discurs partidista. I uno té la sensació que els partits diuen allò que els convé, al seu partit o al que està parlant. Però que això no necessàriament és el que interessa a la gent o el que és bé per a tots. I teniu un exemple molt clar. Rajoy se presentava a les eleccions fa menys d'un any, en novembre de l'any passat, dient una sèrie de coses. Ell va dir que no anava a pujar impostos. Va dir això. Quan Zapatero va pujar l'IVA al 18%, se'n recordeu que l'IVA estava al 16%, ara està al 18% i ara està al 21%, des de fa 7 dies. Va dir que no anava a pujar impostos. Clar, se li va oblidar, es veu, la part de no pujar impostos als rics. Això sí que ho ha complit. Això sí que ho ha complit. Se'n recordeu Esperanza Aguirre per ahir, tipo Agustina de Aragón, en un cartell darrere, no más IVA. Se'n recordeu? És que això no fa ni un any, I ara, del 18 al 21. Va dir moltíssimes coses, que anava a combatre. Voteu-me que jo crearé empleo. Se'n recordeu? No fa ni un any, I el pare està a nivells estratosfèrics. Hasta el Pedro J. Ramírez, el director del Mundo, gens sospitós de ser de Compromís, diu que este senyor és un inútil i que va dir coses que no està complint. Amb la qual la gent comença a pensar que efectivament això de la política és una qüestió que no va en ells, perquè és gent que no té paraula, és gent que se converteix en una classe política, en una casta, que se dediquen a passar-se-ho bé a costa del contribuent, però no solventen problemes, que se dediquen a barallar-se entre ells, però en el fons tampoc se barallen tant. Això és la percepció que té la gent de la política. Guanyada a pols, per aquesta casta, que és el que nosaltres hem vingut a este món a combatre. Espero. I jo tinc la sensació, potser perquè estic blaneta, que la gent ha passat de la indignació i de la resistència a la resignació i a la tristor. I això me preocupa, perquè ahir sí que estem perduts. I per què em dic això? Doncs mira, per exemple, ahir vaig al col·le dels meus fills a veure com estava el primer dia de classe, que era avui, a quina hora teníem que anar, el típic, a veure els llibres, en fi, aquestes coses. I el director estava quasi plorant. Em diu, ai, passa. No sabem si tenim rutes, perquè jo visc en una població on hi ha molta gent, molta dispersió, molta disseminació, i els nanos tenen que anar al col·le en autobús, molts d'ells, que viuen fora del casc urbà. No sabem si tindrem autobusos, això era ahir, per avui. No sabem
com està el tema del menjador, perquè encara diuen els de l'any passat. No sabem si anem a tindre substitucions, no sabem, i l'home estava a punt de plorar. I allí ens va agarrar el meu home a mi, va desfogar, i jo diguem-li, però home, José, anima't, hem de combatre, i enguany tampoc farem extraescolars. Dic, xico, ja m'han pagat els xiquets una altra vegada, jo què sé, ahir intentant parlar, no? I estava afonat. I jo dic, uf, que mal anem, no? Avui abans de vindre una veïna, que mos han llevat a l'autobús els xiquets d'infantil. Dic, ai, ja sap, perquè vas pel carrer i tots són ais, no? Però clar, tots són ais i no ve després, ja m'ha cagat jo en tot el que m'he cagat, perdoneu-me l'expressió, no? Sinó que la gent diu, i ja veus, i no vos dona la sensació que vas pel carrer i si tens treball no pots queixar-te? Tinc treball, però ara me fan treballar 2 hores més i me paguen 200 euros menys. I te diu uno, serà possible, tenim treball i te queixes. Dius, oiga, ¿acaso el treball era un castigo divino? Home, no s'expulsa a la nieva del paradís, va dir, ara guanyaràs el pa i el suor de la teva, no? Això és... Escoltem, què està passant? Clar, aquest estat de resignació, aquest estat de tristor, fa que el que té treball se sent culpable. Ja veus, tinc treball. En la que està caiguent. No teniu aquesta sensació? Digueu-me si soc una marciana. Veritat que és així, no? I no te pots queixar. I entonces, clar, quan uno entra en aquest imaginari col·lectiu, qui comença a apretar? Que diu, mira, estos com estan apretant. Aquí ve la Merkel, se pren una cervesa així, heu vist? Menuda és, això sí que dona por, Li passa pel llom la mà a Rajoy i diu, ¿qué bien lo estás haciendo, Mariano? I se'n torna a Alemanya, suposa que ha seguit beguent cervesa, no? Dius, mos hem convertit en un protectorat, no? Perquè ja les decisions sembla que no les estan prenent. Per almenys el govern d'Espanya pareix que no les pren. No parlem ja de Fabra. Sabeu qui és Fabra? No el de les ulleres, l'altre. I tant que com si no existira. L'altre dia me dia una amiga que tinc fora a Madrid, me diu, és que si vos anulen l'autonomia que més dona. Sí, sí, xic. Perquè a Camps per almenys se li coneixia. Per corrupte, però se li coneixia, no? Però este, que no fa res. Dius, encara, clar, com no se va queixar la gent dels sous dels polítics? Jo sempre dic, no s'heu de queixar del salari, s'heu de queixar del que no se'l guanya. Però això també tornarem, no? Però si ens hem convertit en un protectorat on fins i tot la Merkel no deixa de ser una titella en mans de l'oligarquia, que són els que estan fent l'agost, perquè el problema d'esta crisi és que més que una crisi és una estafa. Perquè hi ha hagut altres crisis, la que s'ha provocat per el preu del petroli, la que es va provocar per altres causes, que tenien unes connotacions de crisi en el sentit clàssic, diguem, que estaven molt clares, no? Però en aquest cas, el problema és que hi ha una minoria que està guanyant diners amb la crisi, que està guanyant molt més que quan no hi havia crisi. Entre altres coses perquè en aquest estat de tristor també s'avança en apretar. L'altre dia estava en una reunió d'empresaris, m'han dit que 20 minuts, però és que clar, jo començo a tirar com les idees. Estava en una reunió d'empresaris i diu una, és que hem de renovar-nos i hem d'innovar i així el que es toca és treballar més. Mira els xiros, això és modernitat. I jo li vaig dir, mira, perdona, però el que estàs fent és un retrat del segle XIX. Dic, jo ahir no vull tornar, això està ja inventat, l'explotació del ser humà, fer treballar la gent 14 hores per un poc d'arròs, això no és modern, això és sàdic, és injust i està inventat des de fa molts anys. Això és el que deia esta senyora, una xica jove, que jo dia, estem abeats, perquè vamos, en aquest pensament, si uno pensa que així se pot avançar en la vida, doncs que mal anem, no? Però com dic, l'oligarquia s'ha fet un festín, el que per suposa no estem invitats, bueno, el que té sort és el cambrer del festín, i el que està més en l'altre escaló és el que serveix en paritat, en una poma en la boca. Entonces,
vosaltres només teniu que seguir sempre Esperanza Aguirre. Jo ja sé que això que vos demanen és complicat. Però vosaltres escolteu sempre Esperanza Aguirre. Per què? Perquè Esperanza Aguirre representa el que és el Tea Party espanyol. Sabeu el Tea Party yanqui? La Sarah Palin, està bona ella. Pues esta no és tan bona, però és la Sarah Palin espanyola. Aleshores, per on ella parla és per on va després el PP i és per on va la política. I la política del PP s'ha fet d'extremo, jo anava a dir d'extremo duro, no, s'ha fet d'extrema dreta, en el sentit del Tea Party. I és que avancen les posicions en les que s'anul·la la col·lectivitat en favor de l'individualisme i de la llei de la selva. Una cosa com en Estats Units, però a l'oest, que és el que volen allà els de Sarah Palin. Vosaltres sentiu-la sempre. No crec que se vagin a posar a matar arquitectes, no? Però quan ella parla, ella senta les bases de per on ha d'anar la vida. Per exemple, en la Comunitat de Madrid, la gent que porta els nanos a una escola privada s'ho desgrava de la declaració de la renda. Això és un signe molt clar de per on volen ells que vagin les coses, no? Que no hi hagi escola pública, no? I tant, el que s'ho pot pagar té una bona educació, i el que no, doncs que se fastidi, perquè és un perdedor, perquè aquesta societat ja criba, és una selecció natural. Els perdedors, doncs al clot, i els guanyadors, a triomfar. Això és tan vell com la humanitat, però és així. Sentiu-la sempre, perquè ella és la que marca, és el faro, per molt mal, diuen que se porten a matar el Rajoy i l'Esperanza Aguirre, igual, això són bufes de pato. Però on ella assenyala, el partit va, i per on ella assenyala finalment també Rajoy camina. I com dic, això no és casual, igual que ara li diuen als grecs que han de treballar 6 dies a la setmana. Se'n recordeu que la conquesta de les 40 hores setmanals té més de 100 anys i que era una conquesta dels treballadors i treballadores i un avanç i que morí gent, els màrtirs de Chicago, per aconseguir això, perquè ara mos vinga el Banc Central Europeu o la Angela Merkel a dir-li als grecs. I quan dic a dir-li als grecs és perquè després anem nosaltres, no penseu que o nosaltres o ens unim els països del sud d'Europa i els treballadors i treballadores de tota Europa, perquè primer anirem els del sud, però després aniran els altres també. Perquè una de les coses de l'oligarquia és que és insaciable. És insaciable. No tenen mai prou. Jo no entendré mai a la gent que necessita tants diners que podria viure 100 vides i no gastar-se. Perquè només en tenen una. No els entenc. Filosòficament, vitalment, humanament no els entenc, però són aixina. Són aixina. Ara li diuen que han de treballar 6 dies a la setmana, amb la qual hauran de tornar a les 48 hores. Quan la reivindicació de fa 10 anys en Europa precisament era la de les 35 hores setmanals. Mireu si hem retrocedit. Mireu si estem retrocedint. Avui en la SER, una tertúlia sobre l'inici de curs, en la SER, no en la COPE, en la SER, que jo m'ha quedat a quadres, perquè dic, ostres, que ja queda algú d'esquerres en els tertulianos d'este país, progressista, perquè estàvem parlant del cost que van a tindre determinats qüestions educatives que abans formaven part del sistema públic d'educació, com això, el menjador, que no hi ha beques, que el transport, etc. I aleshores uno dia, és que clar, la classe mitja ha tingut coses gratis, com si això fora, no sé, precio justo, com si nosaltres no pagarem impostos, per cert, perquè a veure qui paga l'educació, qui paga la sanitat, en quins diners se paga? T'ho del manar, no? O sigui que gratis no ho tenim, ho hem pagat, però en fi, este dia tenen les coses gratis quan se les poden pagar. I jo, així els ulls a quadres. I entonces un altre diu, bueno, però és que, clar, sí, ahí s'hauria d'anar a la renta i tal, dic un altre. I després la progressista, que he calculat jo que seria la progressista, diu, és que jo no sé què dir en este tema. Dic, pues esta deu de ser la progressista. Clar, perquè no ho tenia clar. No tenia clar que és que s'ha de pagar. I això es va calant. I clar, la gent en la que està caiguent, i com estem tristos i estem en culpa perquè tenim treball i aquestes coses, doncs diu,
és de veres, si jo me puc pagar el transport o el menjador o el no sé què, o me lleven el bono llibre i puc pagar els llibres, per què no vaig a pagar-ho? Escolta, en Suècia s'ho poden pagar molt millor que nosaltres, perquè els salaris allí estan al doble que nosaltres, i allí la gent el que paga són impostos. Però un nano quan entra en el sistema públic d'educació no paga res. Res. I quan se va d'excursió, els dinerets que duen els xiquets en la butxaqueta també li donen. Perquè tinguin tots el mateix. És de veres que allí se paguen impostos. I els que més tenen, més paguen. I se paguen molts impostos. Però escolta, és que així no dona goig. És que els impostos són per això. Per a mi que me diguen que nosaltres que tenim la sanitat gratis, no perdone. Jo no tinc la sanitat gratis. Jo cada mes pago per tindre una sanitat. Igual que tot el món. Que té treball o que ha tingut treball. I així anava calant un missatge com aquell de és que heu viscut per damunt de les vostres possibilitats. Com que heu viscut per damunt de les vostres possibilitats? No ho heu sentit, això? És la canció del verano, com diu el de Salvados. Això ha calat en la gent i provoca esta tristor i genera un sentiment de culpa, i més en societats com la nostra, no? que venim d'una tradició de la culpa i aquestes coses. No? Dius, anem a veure. O sigui, que aquí se munta tota una bambolla immobiliària especulativa i una bambolla financera especulativa que alguns brokers allí en Manhattan suposa que hauran guanyat molts diners encarint els preus de vivendes artificialment, encarint paquets de finançament de bancs que no eren res. I ara resulta que som nosaltres el que hem viscut per damunt de les nostres possibilitats. És que t'has comprat un piso de 30 milions de pessetes, ja, és que no n'hi havia per menys. Claro, i ara no val ni la meitat, i era un cuarto sin ascensor, un cuarto piso. Entonces, aquestes coses que ens han clavat en el cap, no? Van calant com l'aigua fina, com la pluja fina. Sabeu aquesta pluja que no és com quan així plouen, sinó que va cair així, que pareix que el calabobos, que diuen, pareix que no plou, però al final, quan aplegues a casa, estàs tot banyat. Doncs això és el que han fet en els discursos que van clavant-nos en el cap. I per tant, tot entra. De sobte ara, les mamografies anuncien que s'hauran de pagar. Com que les mamografies s'hauran de pagar? Això què vol dir? Què vol dir això? A banda que és estúpid. Per què? Perquè mamografia que no facis, operació que tindràs a més. Prevenció que no facis, els refranys són molt savis, no? Més val previndre que curar, diuen, no? Per què? Perquè és molt més car. El que no s'han gastat en previndre els incendis forestals ho han multiplicat per 20 en extingir-los, en apagar el foc. Doncs en la salut és igual. Si tu no tens prevenció, en acabant tindràs una operació molt més invasiva, tindràs més quimioteràpia, tindràs moltes coses que són molt més cares. Però a la llarga serà més car. I potser també això és calculat, perquè anem a un col·lapse total dels serveis públics, o ells volen anar a un col·lapse total dels serveis públics, de manera que la gent que encara tinga possible se'n vagi a la sanitat privada, que aquest és el lloc on se saqueja, per almenys al País Valencià. Estan saquejant en la sanitat. I jo crec que nosaltres el que hem de dir és prou, perquè per això crec que ens han posat així, i per això la gent ens ha votat. Per dir que ja n'hi ha prou. Que així la gent normal no hem viscut per damunt de les nostres possibilitats. Que així no tenim per què pagar uns serveis que ja hem pagat. Que així el que no té que haver són empreses com les SICAF que tributen a l'1%, quan nosaltres hem de pagar l'IVA al 21%, o quan qualsevol de nosaltres que tinga una nòmina de 1.000 euros està pagant el 15 o el 16% de l'IRPF, perquè així sí que l'han pujat. L'altre no, però així sí que l'han pujat. I que nosaltres el que diguem és que no volem pagar el deute dels bancs. Si els bancs han fet operacions de risc i perden, doncs escolta, no era això el capitalisme? No era això? No era que l'empresari se duia els beneficis perquè arriscava el seu capital? Doncs si l'ha arriscat i l'ha perdut, doncs se siente. No era això el que ens deien?
que els treballadors només aportàvem la força del treball i per tant els rendiments és per a aquell que arrisca el capital. Què passa? Que quan el perden ara el tenim que posar nosaltres també? Ja posem la força del treball, posem el capital quan no... I què més tenim que posar? No facis el xiste. O perquè no se perseguís el frau fiscal. Només en frau fiscal, si se perseguira el frau fiscal, no tindríem que fer cap retall ni en educació ni en sanitat i tindríem la meitat de dèficit que tenim. Només perseguint el frau fiscal, que el fan les grans empreses. I ojo, cap empresa de l'IBEX 35, aquestes que cotitzen en bolsa i que en els últims dies estan donant un festín, que la bolsa puja des de l'any 90 no sé quants, no havia pujat tant, que la gent se posa contenta quan sent aquestes coses. Jo, no sé, a mi m'ho diu igual, sincerament, vull dir, personalment, òbviament no políticament, no? Cap ha perdut diners en la crisi, durant la crisi, cap. Només 2 empreses van perdre diners i durant no més de 2 trimestres. És a dir, quan vos diguen és que les empreses... No, han palmat les xicotetes i mitjanes empreses, però els grans, les de l'IBEX 35, cap empresa que cotitza en bolsa ha perdut diners durant la crisi. I això és una dada molt clara de qui ha perdut amb aquesta crisi, de quants milions d'aturats n'hi ha i aturades. Els que hem perdut són els de sempre. I per això vos dic que això no és una crisi, és una estafa, la qual hem de combatre. No només en el carrer, en manifestacions, etc., sinó parlant amb la gent i contant-li aquestes coses. I des de l'alegria. I reivindicant la felicitat com a finalitat de la política. La política no pot ser un sainet entre 4 que se tornen la pilota per a justificar el seu salari. Ni pot ser un sarau per anar en festa i passar-se el pipa i menjar a costa del contribuent. La política ha de ser una eina per arreglar els problemes de la gent, amb l'objectiu de la felicitat de les persones. Jo no renuncie a que la política siga una eina per a la felicitat. Perquè si no, de què ha de servir la política? Si la política no es pot servir per a fer-nos feliços, per a què volem la política? Jo no entenc la política si no és per a això, si no és per a protegir el que més ho necessita, si no és per a generar justícia, per a distribuir riquesa, per a posar límits al poder, per a evitar els abusos. Per això té que ser la política, no per tot el contrari. No per passar com així en aquest país de això ho pague jo, que si pareixíem el País Valencià era el país de això ho pague jo, no? En nivells d'un altre, de tots nosaltres. Al no n'hi ha un gallet, al no n'hi ha mamografies, al no n'hi ha colonoscòpies. No facis això és un altre rumor. Però vamos, ja mos ho han dit els metges, que igual que van a llevar les mamografies, com anem a previndre malalties? Què passa? No anem a poder tindre una viabilitat si tenim la mala pata de tindre càncer? Ja dius, mira, com la loteria, però al revés. I sí que n'hi ha diners per fer l'Open de tenis, que el tornen a fer. L'altre dia el vaig veure allí, l'Open de tenis, en octubre el fan una altra vegada. Una cosa inútil per a la col·lectivitat, almenys. Jo no conec una altra manera d'eixir d'on estem si no és a través de la política, però d'una altra política, i de reivindicar front al partidisme la política, i de no tindre velleitats nosaltres tampoc, ni temptacions, de creure-nos que som millor que ningú. Som uns agents més entre la política com a compromís que intentem canviar l'estat de coses i sobretot estem en contacte amb la gent. Per a mi és lo fonamental. Per a mi és lo fonamental. A mi quan me diuen en el 2015 les eleccions, les enquestes, dic mira, no m'importen les enquestes, me té igual. A mi que me diguen ara que anem a traure 20 diputats no me fa més feliç. Me fa feliç que sapiguem encertar en el dia a dia, que sapiguem fer les propostes i les resistències i generar les complicitats en la gent que facin que n'hi hagi un autèntic canvi. Eixa és la finalitat, que n'hi hagi un autèntic canvi per a que la política servisca a la felicitat de les persones. I jo crec que nosaltres ens hem de, d'alguna manera, dirigir en això, no? Perquè deia Andreu abans, quan ens apuntàrem a aquest projecte de militar en l'esquerra, el que volíem era un país socialment just, mediambientalment sostenible i orgullós de ser poble, no? De la seva història, de la seva llengua, etc. Doncs això val encara avui, i val més que mai, i orientat a això, en què nosaltres anem a convertir la política, o anem a intentar convertir la política en una eina per a la felicitat de tots, i no per a l'enriquiment personal d'uns quants.
perquè en acabant jo crec que com a éssers humans aspirem a néixer lliures, no? A créixer en igualtat, a estimar quan vulguem a qui vulguem i de la manera que vulguem, i al final dels nostres dies morir amb dignitat. Per a mi, eixa és l'aspiració dels éssers humans, i jo crec que la política ha de servir per això, perquè això, en acabant, és la felicitat. Moltíssimes gràcies.